Bona vesprada, benvinguts al programa de Futbol Base de Telexarxa Fort. Una setmana més anem a oferir-los partits del segon memorial Ginés Asensio, que es disputava als camps del Rojos de Corella i que va organitzar la Unió Esportiva Beniopa. Un memorial per a recordar la figura de qui fora entrenador del Beniopa durant molts anys, Ginés Asensio. Ahí veuen a Manolo Sanchís, l'escola que ell dirigeix va participar, va jugar este partit contra La Font, en categoria Benjamí. A banda de l'escola de Madrid de Manolo Sanchís, també van participar el Base Gandia, el Portuaris, La Font, el Bellreguard, evidentment el Beniopa i altres equips com l'Huracán. Durant els dos dies que va durar la competició principal d'este torneig, principal diem perquè durant la setmana va haver encontres de querubins, dels més menuts, però cap de setmana ja en categories a partir de prebenjamins i benjamins van passar vora 800 persones per les instal·lacions del Rojos de Corella. Per tant, èxit absolut d'esta segona edició de memorial a Ginés Asensio, que evidentment requereix una enorme participació de voluntaris per a fer-lo possible i de l'esforç de la Unió Esportiva Beniopa per a coordinar, com diem, a tantíssims equips i tants partits que es van jugar durant estos dos dies. Ahí veiem de blanc a l'equip de La Font, de blau a l'equip que dirigeix Manolo Sanchís. El Fort Madrid, com diem, va vindre fins a la capital de la Safor per a jugar a este torneig. Normalment a final de temporada sempre aquesta escola busca alguna ciutat per a jugar un torneig i van vindre fins a la ciutat d'Ucan. Bon lloc també per a que els xiquets poguessin gaudir no només de l'esport que els apassiona, sinó també, evidentment, de les platges de Gandia. I de seguida assistirem a la primera jugada de perill claríssima, en este cas de La Font, bona parada del porter del Base Madrid, evitant el que haguera estat 1-0. De les graderies i malgrat la calor que ja s'ha viscut en la ciutat fa dues setmanes, no deixaven de seguir les evolucions del joc dels dos equips. Recordem, per exemple, que en categoria pre-benjamí els campions van ser el Base Gandia, en infantil els campions va ser el Bellreguard, en juvenil també el Base Gandia, subcampió el Beniopa, en categoria cadet el campió va ser el Base Gandia també, subcampió el Bellreguard, en categoria benjamí els campions van ser també el Bellreguard, subcampions La Font, mentre que en aleví el campió va ser l'Huracà i subcampió l'equip del Base Gandia. En querubins, que com dic abans es va jugar en tres setmanes, el campió va ser l'equip del Beniopa. La Unió Esportiva Beniopa, que compta amb 10 equips en total en la seva estructura com a club, un de querubins, que com comentàvem va ser el campió d'este torneig, dos de prebenjamins, un de benjamí, dos d'alevins, dos d'infantil, un de cadet i un de juvenil, amb 8 entrenadors, a banda de les figures que fan d'ajudant dels tècnics principals. Hem vist l'oportunitat ara, en este cas, de l'equip madrileny, també desbaratada per la intervenció del porter. Este total de 10 equips,
suposa uns 140 xiquets en l'escola de la Unió Esportiva Beniopa. Tant mantenint l'estructura, perquè ja l'any passat estaven al voltant de 140 xiquets, tant una escola potent, seguint també el camí encetat, entre altres, per Ginés Asensio, que com diem al principi, és la persona qui va dedicada a este campionat, este memorial. Enguany d'estos 10 equips, el Prebenjamí A es va proclamar guanyador de la lliga de la seva categoria en Saforde. Just tornejos que serveixen també per a que la gent dels diferents clubs pugui conèixer altres jugadors, també perquè no, per a la possibilitat de que algun dels xiquets pugui almenys començar a entrenar en equips de major categoria. Estava la treta de falta amb molta intenció per part de l'extrem esquerre del Fort Madrid, la pilota que s'anava al córner. Després del domini inicial de l'equip de la Font, el Fort Madrid a poc anava agafant el control del partit i de nou una oportunitat que bloquejava sense problemes el porter de la Font. I paren atenció a esta jugada per defurtar el baló al mig del camp. Llançament perfecte i altra vegada gran parada estirant-se. Aquesta és la repetició, la passada era molt bona, el forat, i espectacular la parada. I desviant cap al lateral, com ha de fer el porter per evitar una segona oportunitat de l'equip contrari. El partit que es mostrava molt animat, molt de joc al mig del camp. Aquesta és una mostra, els dos equips tractant de fer-se la pilota, finalment... Altra vegada per a este incisiu extrem dret. La jugada anterior també era d'ell, ara s'ha anat perfectament per la banda. La cessió al seu company i el primer gol del partit. Molt de mèrit de l'extrem dret, aquí veuen a la part esquerra de la seva pantalla, que li ha cedit el gol en safata de plata al seu company. Ahí està, i bé la deixa, crec que remate a plaer. Fas a pujar el primer gol al marcador en este partit entre el Fort Madrid i l'equip de la Font d'en Carròs. No obstant això, només apreciant esta treta del centre del camp ja podem veure que la Font tracta de jugar la pilota, de combinar, i per tant la filosofia dels entrenadors que es transmet als jugadors i sempre tracten de passar abans de pegar pilota davant. O almenys buscar una passada llarga en criteri. En aquest cas també el porter jugant, obrint el camp. Els xiquets ja tenen moltes bases del que és el futbol i que evidentment aniran consolidant durant els anys. Però ahir es veu el treball diari, el treball dels entrenaments, que després es plasma sobre els terrenys de joc. I que quan són menuts al principi sembla que no es veu, però ràpidament filtren la informació que els arriba des dels seus entrenadors, i en aquestes categories, com diem, es veu una capacitat d'estratègia prou gran, i sobretot un saber estar en el terreny de joc i un posicionament adequat de l'equip. Evidentment que està ben entrenat. El Fort Madrid, que sempre aprofitava molt bé la pressió en defensa per a furtar el baló i després el contraatac crear perill. Ahí en tres quarts de camp, sempre en zona de la Font, la pressió feia molt d'efecte, portant el baló com en aquesta jugada, el detall tècnic
del migcampista del Fort, encara que després ha perdut la pilota en la passada, però com diem, ja veiem la Font tractant sempre de jugar en parets, donant-se suport uns a altres, encara que no era gens fàcil anar-se'n de la pressió agobiant de l'equip de blau, de l'equip madrileny. Com poden apreciar, un partit vistós, un partit divertit, amb alternatives, sobretot amb detalls de qualitat, com este, per exemple, que s'ha anat per la banda esquerra i a punt d'aconseguir el gol ha reaccionat bé el porter de la Font, que va tindre una gran actuació durant tot el partit. En aquesta ocasió a punt està de salvar el valor per dalt, reacciona bé per evitar el que hagués estat el 2-0. Una vegada més al contraatac, l'equip blau i Xin, molt controlat també la jugada, tractant d'obrir a bandes. Ahí s'aprofita bé del rebuig el jugador del Fort Madrid. La pressió del porter per evitar el gol. I al final s'ha torbat massa, podríem dir, el davanter del Madrid i acaba perdent la pilota davant de la defensa de la Font. Mantenia la porteria no buida perquè hi havia un defensa davant, però sí amb el porter descol·locat. En aquesta ocasió sempre aquestes pilotes sí que són en criteri, és a dir, buscant la desmarcada al davanter, i això ho feia molt bé el Fort. Ara a punt ha estat d'igualar en aquesta jugada de la Font d'en Carròs, la pilota llàstima s'ha anat creuada per un pèl. La disputa al mig del camp, en aquest cas amb una mica d'embolic, i de nou pilota a l'esquerra, sempre jugant en les bandes l'equip de Manolo Sanchís. Criteri clar, furtar la pilota, pressionar i obrir a una banda o una altra per a que els extrems o bé creen perill per ells mateixa o, com ha sigut el cas del gol, puguen cedir-la a un company en centrada o en passa enrere per a que marqui. A la treta en llarg del porter de la Font, el xut sense conseqüències, tranquil·lament, espera que la jugue el porter madrileny. I de porteria a porteria, la treta llarga, a punt està de costar un disgust a la Font, falta fora de l'àrea, la treta amb molta intenció buscant l'escaire dret, però se'n va fora per poc d'este 8, que va estar creant perill durant tota la primera part, tant en les seues internades per banda dreta com amb els xuts. Dos extrems molt incisius des del Madrid que van estar incomodant contínuament a la defensa de la Font. Una vegada més recuperant pilota l'equip madrileny i repetint esquemes, i no per repetir vol dir que no hi hagi més idees, sinó al contrari, que les tenen molt clares de com ràpidament obrir el joc, canviar de banda, com en este cas magnífica la jugada del número 5, com serà anar a E2, però una vegada més el porter de la Font evitant una claríssima opció de gol. Molt bona la jugada del 5, com a trepitjar la pilota se la lleva de damunt. I la treta de falta, una falta que no puc veure en les imatges, directa a porteria, no massa ben col·locada, però amb altura, ja sabem que els porters pateixen molt per dalt a aquestes edats, per una raó evident, perquè no arriben bé al travesser, i la pilota que cau amb molt de pes i no té suficient força per a rebutjar-la a córner o a un lateral. No obstant això, grandíssima actuació del porter de la Font, que va evitar més gols del Fort Madrid, l'equip dirigit per Manolo Sanchís. Això ha estat tot, gràcies per la seva atenció. La setmana que ve tornem amb més futbol base del segon memorial Ginés Ascensió.
can feel fine. You can dance with a little twist. Turn your pretty redhead, baby. Forget that I exist.